un divendres més respondrà a moltes preguntes que han plantejat els espectadors. Que entri Marc Giró! Ole, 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 ole. Què tal? Molt bé. Ai, tu sí que ets un líder. Home, jo sóc un líder total. A tot arreu. Perquè jo faig el que em dóna la gana. Jo trobo que no heu parlat d'això, que ser líder comença per un mateix. Clar, per fer el que vols. Sí, sí, absolutament. Tu també ets una líder, que ideals. Jo no sóc líder, home. A veure, què diuen els espectadors? Mira, hem rebut un correu electrònic. Què et passa? Què et passa? Hem estat parlant amb el company d'això. Tot bé, tot bé, sí, segur que sí. Si no ens diuen res, és que tot va bé. Fenomenal. Mira, hem rebut un correu d'una espectadora que prefereix que no diguem el seu nom, pel motiu que ara entendràs, pel motiu que et pregunta. Diu, l'altre dia al lavabo de la feina vaig escoltar unes companyes parlant malament de mi. Es van despatxar a gust. Òbviament no sabien que jo estava sentint tot allò. Mai m'hauria imaginat que pensen tot això de mi. Hauria de dir-los alguna cosa? Fer-los saber que ho vaig estar escoltant tot? Clar, que és un tema molt delicat, diu ella. Agrairia que no diguéssiu el meu nom i que el Marc em donés algun consell. Moltes gràcies. Una fervent seguidora d'aquesta secció. Així m'agrada, perquè això és de forma fervent. A veure. Mira, jo, la primera cosa, jo, aquesta senyora, no sé quin tipus de respostes pensa que jo li donaré, però jo trobo que ella va equivocada. Vas equivocada, fervent admiradora d'aquesta secció, t'ho dic tal qual. Perquè jo tinc la sensació que ella se salta una de les primeres normes d'elegància, que és la d'immiscuir-se. Immiscuir-se en converses alienes, per molt que el protagonista siguis tu i per molt que t'estigui criticant, és de persona maleducada. Així va dir-te, clar. Llavors, si tu no et pots immiscuir, si no et pots immiscuir, no t'hi pots ficar. Aquesta senyora està tan tranquil·lament criticant-te, tan relaxades, pensant-se que ningú les escoltava, blibli, bla, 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 i tu estaves allà parant l'orella. Molt malament, maca, això és de cotilla. I ser cotilla és de maleducada. De maleducada és el que et dic jo, i de persona poc elegant. Una altra cosa seria, a part, ara tinc mala sort que el tema eres tu, fervent admiradora. Però, si hagués estat un altre tema, d'una altra cosa, també haguessis parat l'orella. Cotilla! Però, perdona una cosa, o sigui, a veure, o sigui, que la culpa que parlin malament d'ella és ella mateixa. Home, a veure, vostè, senyora, és de la KGB, de la KGB, de la Interpol, que tu, una cosa que tu dissis espia. No, perdó, que jo soc espia i jo he de tal. Però escoltar, o sigui, ficar-se en la conversa o intimidar, això és intimidació, és que molt malament, molt malament. El que ha cregut a fer aquesta senyora està allò de rally, immediatament, i era sortir del lavabo i dir, ai, hola, maques, què tal, com esteu? I elles haguessin fet, molt bé, molt bé, i tu, adéu, tal. Xupi! I palanté, i palanté. I després, la gent fa molta gràcia perquè quan diuen, nosaltres sentim de retruc que diuen, oh, que simpàtica, que amable, que graciosa, que generosa, la gent fa, sí. Soc jo. Però quan et diuen, aquesta tia és una cretina, és una filla de puta, aquesta tia para on passa, no creix la gespa, és una maldestra, ens ho fa passar fatal, és una... Diuen, no, aquesta no soc jo, no soc jo. No m'agrada, aló? O sigui, tu quan és que sí, és que sí. Però quan ets una filla de puta, que tu la filla de puta no ets, home, no, senyores, vostès han de tenir autoconsciència. Tu quan sents alguna cosa que va contra tu una crítica, fes autoreflexió, auto... com es diu això? Ratatatà, saps? Ratatatà cap a l'interior. Fes-te un ratatatà cap a l'interior de dir, a veure... Autoanalitzar-te. En lloc de prendre tu autoanàlisi. Oh, veus com ser una líder? És una líder, aquesta dona. No, psicoanàlisi, jo no sé. Autopsicoanalitzar. A veure, escolta, aquests han dit que jo soc una filla de puta, que no quan jo passo no creix la gent, que a més soc una maldestra, que tinc un mal de caps, que la gent està d'avui, està el monyo. Doncs jo vaig a reflexionar que no sigui que sigui veritat. Vaig a reflexionar que no sigui veritat. Perquè, clar, quan ets guapa, que ets magra, que no és ratata, molt bé, sí, igual... No, no, reflexiona que la millor tenen raó, fervent admiradora. Mira el que et dic. Escolta una cosa... I a la millor t'estan fent un favor. Ai, quin ensurt. Escolta, Marc, la senyora de la qual no em podem dir el nom, per aquesta qüestió de discreció, diu ara si els hi ha de dir alguna cosa. Home, clar que els hi ha de dir una cosa. Mira, la primera cosa és tu anàlisi, com jo t'estic dient, analitza el que has sentit a traïció, que això ja em sembla malament, que em sembla mal educada, a traïció, però bé, ja t'apanyaràs. Això analitza-ho, fes-t'ho teu i corregeix-ho. Si fos veritat, potser no, però t'estranyi que sigui veritat.
perquè fins i tot moltes vegades quan et critiquen i la cosa és positiva, analitza-ho també, perquè el meu diu, ui, que maca, que simpàtica, que amable, que generosa i tal, i potser també és mentida. I tu dius, ai, sí, sí, és veritat que ho soc. I potser no és veritat, és una filla de puta. A veure si m'entén. Vostès analitzin el que estan dient de vostè malament, analitzin-s'ho i diguin, calla, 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 que tenen raó, que quan per on jo passo no creix la gespa, perquè sóc una fera, perquè sóc maleducada, perquè... Home, dic que aquesta senyora pobra no, vull dir, però bueno, a veure... Taratatata. I un cop tu diguis, ho col·loquis, corregeix, i llavors veuen aquestes dos i els dius, escolta, l'altre dia us vaig sentir que m'estàveu criticant que jo estava al lavabo. Faran. Moltes gràcies, perquè m'heu obert la llum. Ja sé, dic el camí. Jo ja estic una persona nova, com aquell que va caure del cavall i va veure Déu. Per fi jo podré ser millor persona. Moltes gràcies, els hi has de dir. I perdó. Perdó per escoltar darrere d'una porta una conversa íntima que jo no he fet i he de mala educada. Mira el que et dic. Palat. Però escolta una cosa, a veure... Ara m'estic a punt de ficar entre el cul la pataca. Tots, Marc, tots estem exposats a la crítica. Clar, clar. Tothom, absolutament. I per tant, hauríem d'estar preparats, com deies. Per estar-ho hauríem de tenir clars alguns punts, no? Ai. Hauries de donar algunes directrius. No sé si tenir cintura, per la primera exemple. És la cintura. Vale, també vaig dir una cosa. Cintura i cintura. Perquè, per exemple, tu i jo, que tenim cintura, la gent que té cintura, nosaltres tenim cintureta, perquè tu fins a tu la cintura que tens, i jo també. Aquí a TV3 hi ha dues cintures, la teva i després la meva. Però hi ha gent que, mira, té més cintura, més cintura. Nosaltres som cintureta. Bueno, cadascú la cintura que tingui. Cintura, cintura. Som sangrats. Som sangrats, som sangrats. Va, llavors jo el que et vull dir és que has de tenir cintura, perquè vostès no tinguin racons, no tinguin parts fosques, no tinguin misteris, no tinguin talons d'Aquiles, no tinguin coseteta, no tinguin traumes infantils. I si els tenen, que els acompanyin, que siguin els seus tal. Vull dir que tu no pots deixar en mans de l'enemic els teus punts febles. Si tu ja saps els teus punts febles, ja saps que tu ets ratatatatà, doncs ja et venen i diuen, tu, ratatatà, dius, no, si jo això ho sabia. I ja et quedes tan tranquil. Vull dir que no s'ha de tenir cintura i s'ha d'estar tranquil, inclús amb les teves pròpies misèries. No sigui que vingui una a descobrir-te-les. A partir d'una certa edat, vostès han de saber com són, escolti, com que et digui. A veure, segon punt. No prendre'ns-ho com una cosa personal. Home, no, clar, però... hi ha gent que està exposada a la crítica. Per exemple, tu i jo, els que surten per la tele, vaya merda, extracció, el gilipollas aquest del Marc Giró. Pues molt bé, maca, pues molt bé. Perquè aquesta senyora diu això, apaga el canal, se'n va a veure Jorge Javier Vázquez, que ja em sembla malament, però va i se'n va, i després agafa i se'n va a parlar amb les seves amigues, i està pensant en mi, no, home, no, jo nosaltres fem una feina que la gent, o et diuen molt bé, et diuen molt malament, escolti, jo prefereixo que em diguin molt bé, perquè jo dic, home, pues mira, pa'lante. Però si et diuen molt malament, doncs després aquesta senyora se n'anirà a berenar. O sigui, no se ficarà a mi llit aquesta senyora, m'entén? Aquesta... No, però allà està. Polítics. Polítics i governants. Polítics i governants, doncs són gent que s'hauran de tragar totes les crítiques del poble soberano. Directors. Però directors, que són tots en línies generals uns memos, menys el senyor Casado, que és el director d'aquest programa, que escolta'm, jo l'he despertat moltíssimes vegades, pa'lante, doncs els directors d'una cosa que dirigeixen el Cotarrito, m'entens? Doncs també es traguen, però la gent estàs contenta perquè no pots acontentar tots a tots alhora. Per tant, depèn de la posició, hi ha un tipus de feines que rebràs més crítiques. Doncs t'aguantes! I tenint en compte qui t'està criticant, també, no? Exactament. Perquè no és el mateix que et critiqui. Això és una cosa... És que pot arribar a ser fins i tot constructiva, la crítica. Perquè, escolti, la constructiva... Ai, la constructiva... La crítica pot ser constructiva completament i molt creativa. Perquè, escolti, la crítica entre moderns i antics, entre joves i vells, entre pares i fills, d'això en pot sortir una cosa molt interessant. Una altra cosa és que ara vingui aquí un, per aquí va aquesta porta, que sigui un homofòbic, un masclista i un racista. I em critiqui a mi. Però mira, te'n vas por ahí. Perquè una persona que és una ignorant, que és una persona que no està instal·lada perfectament al segle XXI, a nosaltres ens importa un pito. Ara aquí un homofòbic, i a mi em diu segons què, i li dic, mira... La teva crítica me la passo jo per del triomf. A veure si m'entens. O un racista, però tu de què vas? O un que sigui masclista, però tu de què vas? Tu ets un ignorant i estem al segle XXI i jo parlo amb l'altre per una nena, per l'altre em surt. I tu vés a la universitat, m'entens, i apren una micateta, filla, apren una micateta, i no critiquis tant perquè no tens ni puta idea. I el context també, on es produeix aquesta crítica, no? I el context. Això és molt important. Ja sé que es posa molt nerviosa perquè no és el mateix que tu i jo estiguem una cervesa. I comentem coses de la feina, però ve a passar aquesta, però no sé quan, hi, hi, ha, ha, o fer una cervesa i unes cortezas. O uns quicos, allò que et posen de tapa, que quin fàstic, per què no s'hi miren una mica més, senyores, perquè tens puja el colesterol, la gent, de les cortetes que ens posen de tapes als llocs de les canyes, que jo no, jo crec que això hauria d'estar prohibit. Bé, total, que doncs no és el mateix, però això mateix que estem dient, a la millor, aquesta crítica que estem fent, a la millor, en un altre context i davant de la persona criticada, ajustem el to, ajustem les paraules, ajustem el llenguatge i també li podem dir la cara. El que passa que tu, filla meva, si ens a tu i a mi, aquí a les canyes, hi, hi, ha, ha, bu, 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 que estem relaxats, però criticarem així una mica, la.
I, en canvi, ho podem fer en una taula de marbre assegut, ho he d'explicar bé, criticant-te bé. Clar, perquè moltes de vegades el que deies tu és criticar la babalà. Clar, i d'altres vegades també és veritat que la gent es pren molt seriosament coses que són del hi hi ha ha. Ah, que cagada aquesta, però on va aquesta vestida? Saps? Coses... De riure, per riure, filla, això ho hem fet tot. Però filla, a mi pues per riure, va, ho fas la balà, ho fas el tuntun, ho fas sense pensar, ho fas perquè és fàcil, i a mi em sembla malament, eh? Sembla malament. Però no té la mínima importància. Però i quan et diuen, saps què? Quan venia cap aquí, he sentit que t'estaven criticant. Mira, aquestes s'han d'anar molt amb compte amb la gent que et diu, t'estan deixant, acorda un burro. Per què no ho has parat? O sigui que tu m'estàs dient que allà darrere m'estan criticant i tu, que ets el meu amic o eres el meu company, no ho has parat? I després, què t'assegura que la gent que et diuen que tu t'estan criticant ho hagin sentit bé? La gent és molt ruc, jo vaig dir l'altre dia, la gent és ruc. Doncs ara, no, t'estan criticant molt. Però què han dit exactament? Tu has sentit bé això? No és fin d'aquells que diuen que t'estan criticant. I una altra cosa, Ai, què et passa? No. Que tens pols? I després una altra cosa. No, jo tenia caspa, però pols no, escolti. A veure. Jo tenia caspa, però jo em vaig comprar un xampú de farmàcia, una mica més, i acaba amb mi, també t'ho dic. Que et va deixar... Però em va deixar sec. Escolta, ja per acabar, perquè escolta, criticar és un art. Home, tu dius que criticar és un art. Criticar vols dir? Home, criticar és un gènere. S'ha de saber fer bé. És una cosa, és un art de prínceps, a més, una cosa aristocràtica. És com les de l'esgrima. Vostès saben les de l'esgrima, que fan i saben encaixar els cops, saben tal, però una persona que critica és perfectament criticable, és un joc, és subtil, és lleuger, fa gràcia o no, és irònic, etc. L'altra cosa és aquesta gent que... i que estan com criticant tota l'estona, que són criticones i que són... Això molt malament, escolta, això molt malament. Però criticar, ben fet, és un gènere. Escolta, tenim moltes consultes, tenim una altra consulta, en aquest cas del Carles Luque, una consulta que se diu molt amb tu, també. Diu, cada cop que he d'agafar un taxi a l'estació de Sants de Barcelona, em trobo amb algun aldarull perquè la gent... Tinc la sensació que no sap fer cua i es posa molt nerviosa. Què diu el Marc Giró, això? Com mira, aquest home acaba de treure... Es pot fer cua de forma elegant. No, però aquest home acaba de treure el tema de la cua de l'AVE. És que la gent, si vostès no agafen l'AVE, seria menester que vostès anessin amb les amigues, amb els amics, amb la colla, etc., a l'AVE a veure com funciona aquella cua. Perquè és una cosa... 7 minuts. Vinga, pa'lante. Carles del Villet. Ole, molt bé. A veure... Tu deies que tots hauríem d'agafar una vegada l'AVE per saber el que és la cua de l'AVE. No cal ni anar-hi a l'AVE. O sigui, no cal ni gastar-se diners. Si vostè no ha d'anar a Madrid, no cal que faci la cua. Només fer la cua, fer la cua i veure-ho, perquè és al·lucinantíssim. A veure. Aquell que deia que l'home és un llop per l'home, això vas allà i dius, aquest paio tenia raó, perquè la gent s'atropella, que això no us ho dic català, passaria capaç de passar per sobre dels seus propis fills per tal d'anar a buscar un taxi. Escolti'n, un taxi. Bronques, cops... una cosa que és al·lucinant. Per tant, jo trobo una pregunta molt pertinent. O sigui que fer una cua ben feta diu molt també de la condició humana, de com som. Home, de com és la condició humana. Mira, jo, analitzant aquestes cues, la de l'AVE o altra, però aquesta de l'AVE perquè la gent va com a més embranzida, la gent va amb embranzida. O sigui, la gent va a la cua i arriba amb embranzida. Però on vas? Va anar amb embranzida. Com si s'acabés el món, com si hi hagués, no sé, tal. I després una altra cosa que et dic és reflexiva, perquè si tu, per què vas tan ràpid? Perquè si tu em diguessis, no, escolta, m'heu de deixar passar immediatament, perquè a mi a casa m'està esperant, però jo què sé, Clàudia Schiffel, Giselle Bundchen, així amb un pit fora i amb la mà així, amb una miqueta de caviar i el culito amb pompa, pues filla meva, passa, home, i clar, que vas amb embranzida. Jo ja ho entenc, George Clooney, mira, m'està esperant George Clooney així, despullat. Pues filla, passa, ràpidament, vinga, solidaritat amb aquesta dona que té George Clooney allà, amb una miqueta de caviar aquí, ficat al melit, molt bé, maca, molt bé, et deixem passar, embranzida a tope. Però si tu, en canvi, la gent, si nosaltres arribem a aquells pisos, amb aquella bombeta que tenim la gent, que estem ara de la crisi, i t'acabaràs fent una sopa de sobre calentada, recalentada al microones, per què corres tant? Si el destí que t'espera és aquest destí miserable, filla meva. I de fet la gent és una xula. La gent és xula. Jo de les coses dic que és xula, la gent som xulos. Jo no sé per què la gent fa cua, és xula. I l'home, a mi no se'm cula ningú, i què fan per solucionar-ho? Cular-se. Llavors es colen ells. Però bueno, què quedem? És un peix que mossega la cua, és un peix que mossega la cua. De fet, una altra cosa, que la gent té por a perdre el torn, a perdre la posició, a perdre els estreps.
escolti, tranquils, tranquils, que no passa res, que no passa res, que no passa res. La Virginia Dent té pànic, tendeix al pànic. Amb unes cares... I tiqui-tiqui, que no és que estiguin... que et vegi del teu fill, que estigui a punt... que el teu fill està a punt de ser devorat per un lleó. No, és un taxi. No. I després una altra cosa. I el... Però posa una mica d'això. Escolta una cosa, sort, Giró. Sort que és un taxi el que estem esperant, només! Sort que és un taxi, perquè imagini's a vostè que això fos un incendi. Et passarien per sobre, et passarien per sobre, escolti, et passarien per sobre. Què hagués estat d'Espanya, de la península Ibèrica, a les cues de racionament, diguéssim, quan ens havien de donar aquell crostó de pa, si la gent no hagués estat educada fent la cua bé? Sort que només és un taxi. Tenint en compte tot això, quina seria una forma elegant, pregunta aquest espectador, Carles Luque, de fer la cua? Primer, amb calma, amb calma. I després vostès analitzin la situació. Quan tu vas a fer cua perquè estàs esperant un taxi, aquí hi ha Sants, perquè Madrid funciona a l'aeroport, per exemple, del Prat, no hi ha aquest problema, perquè està ordenat. Que aquesta és altra, que la gent vol ordre, la gent vol que l'ordenin, la gent vol que la manin, si no els manen, però per això després hi ha dictadures, perquè diuen, vinga, cap aquí, tots cap allà, com memos. Llavors, la qüestió està en que quina era la pregunta que no m'he d'obtingut. No, que quina és una forma elegant. La forma, la forma elegant. Quina és una forma elegant de fer la cua. Vostès han d'esperar-se i han d'estar tranquils, perquè vostès han de veure la situació, que per això tenen ulls. Escolti, a veure, quants taxis hi ha? Un taxi, després d'un taxi que ve un altre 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 taxi, si hi ha taxis a punta pala, serà per taxis a una cua de taxis. Ah, i bé, si tant problema tens i tant nerviós et poses, agafa el metro, fill, agafa el metro, que també pots agafar el metro. És que jo al·lucino. Un dia parlarem de com s'han de pujar les escales del metro, que aquesta és l'altra. Perquè aquesta és una altra. De totes maneres, s'ha de dir, els hi hem d'explicar, que al Marc Giró li encanten les cues. Home, perquè quan hi ha una cua, ell se n'alegra. Quan hi ha una cua, un país que sap fer cua, amb ordre, amb elegància, és un país civilitzat, que espera entorn, que no tenen pressa, amb templança, que la gent no es cola. Això és signe de l'alta civilització. Aquesta gent memos que diuen, ai, jo passo de fer cua per entrar a la discoteca. Aquests gilipolles que estan fent, anda, mira, aquests gilipolles estan fent una cua per entrar a l'exposició de Forbarán al Prado, per exemple. O aquests que han fet cua perquè estan a l'H&M a buscar aquestes prendes del Balmain, no sé si són a l'entrada o han llegit els diaris. Aquesta gent que fan cua i cua per anar a comprar. Doncs molt bé, maca, ho estan fent molt bé i molt ordenat. I després et vaig dir una cosa, Melero. Unes persones que fan cua, mentre fan cua i tenen aquest objectiu d'anar al Prado, d'anar a l'H&M, d'anar jo que sé on cony van, però que fan cua, mentre fan cua, no estan delinquint, delinquint. Sí. Llavors tens tota una sèrie de gent que tens la seguretat que no estan delinquint, que estan allà tranquils esperant milions i milions de persones fent cua, molt bé maca, que no estan fent la guerra, que no estan atropellant-se, que no estan delinquint. Molt bé! Jo estic a favor de les cues. Escolta, doncs, tu estàs a favor de les cues, però hi ha qui les vol evitar. I per evitar les cues, avui ens acompanyaran, sí, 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 dos aficionats del Barça que tu, si jo et digués, per evitar cues, ara hi ha el Mundialet de clubs al Japó, saps? Sí, no, no, no ho sabia. Què faries? La veritat és que no ho sabia. Que va, no sabia de franquesa, eh? Tu no ho sabies amb franquesa, però jo ja t'ho explico, no preocupis. Aleshores, per evitar fer cues i se'n volen anar al Japó, què poden fer? Tu què creus que podríem fer per evitar cues? Al Japó? No tinc la més remota idea. Al Japó faran cues segur, perquè al Japó tu vas al Japó i una cosa que jo tinc una germana al Japó i una cosa que farà al Japó és, pel que sigui, fer una cua. És jo, vinga, a fer una cua. Però la fan ordenada, per cert. Perquè són molt civilitzats. La fan ordenada i un darrere l'altre. Però per evitar cues, el que poden fer és anar amb cotxe. Al Japó? Anar amb cotxe al Japó. I avui els tindrem aquí, els tenim aquí, de fet. O sigui, són uns tios, però això és una cosa... Mira la civilització humana i els catalans, que complexes són, a la vista està, que vam dir aquests dos dies últims. Però vull dir que són uns senyors que van al Japó, que són del Barça, i que van... No saps com van. I que van amb cotxe. No saps com van, no saps com van. Per favor, jo al·lucino. Què et penses que és un acudit? No, però ho trobo complicadíssim. No ho és. Un aplaudiment per Marc Giró, i de seguida entren al plató